El Lluís ja costa entre 14 i 15 milions d'euros. Aquest és el preu estimat per l'Ajuntament de Palma. Ara, però, és la Conselleria de Comerç qui hauria de comprar-lo per construir-hi el nou recinte firal. L'Ajuntament de Palma ho té clar. Vol que el nou recinte firal es faci en aquests terrenys que ara ocupen un degradat Lluís Sitjà. Des del consistori s'assegura que aquesta és una oportunitat històrica per acabar la Falca Verda i integrar-la als barris que l'envolten. Hay una solución fantástica para toda esa fachada, para esas barriadas que en estos momentos están sin completar y que tienen gravísimos problemas de conexión y, entre otras cosas, de acabar con el Lluís Sitjà. Ojalá no perdamos la oportunidad. L'Ajuntament de Palma ha encarregat dues valoracions econòmiques per saber quant val el Lluís Sitjà. La que han fet els tècnics municipals s'eleva a gairebé 14 milions d'euros i la que ha realitzat un pèrit independent supera els 14 milions i mig. Aquestes xifres s'hi haurien de sumar encara al que costaria la demolició de l'estadi. Però decidir si el nou recinte firal es farà en el Lluís Sitjà i executar-ne la compra és tasca de la Conselleria de Comerç i Indústria. Per aquest motiu es demana al govern i també a l'oposició que es tingui en compte la veu de cort. Hace dos años el PP apostaba por el aeropuerto, hace dos meses apostaba por el Estadio Balear, ahora apuesta por Son Bordoy. Yo creo que el PP lo único que quiere es paralizar. Y nosotros tenemos claro que queremos hacer ciudad y la mejor de las opciones es el Lluís Sitjà. Por lo tanto, yo animo a que trabajemos todos para intentar que el govern, por una vez, nos escuche. Aquesta setmana l'Ajuntament es reunirà amb els veïns i també amb els copropietaris del Lluís Sitjà, entre ells el Reial Mallorca, per explicar-los com s'ha dissenyat el projecte del nou recinte firal.